aquesta part de l'espectacle? És el que anava a dir, això no ho ha dirigit la Dolors, perquè li volem fer una sorpresa que ella no sap, i començarem sense dir res, perquè em sembla que volem cantar una cançó. Com ens hauríem de posar? Jo vull dir una coseta, i és que jo ja sé que per aquí darrere hi ha guitarristes que toquen més bé la guitarra que jo, però com que ha estat improvisat... Em sembla que dirà aquesta. Ignasi, Roda, no diguis res, vale? Sí, vine. L'acabo de veure. Marta, seu. No, sí, és igual, puc estar així, és molt hippie. Seu, seu. No serveix pas de res, tu. Aguanta-li el micro. Però necessito un lloc per posar això, però si no, no veuré. A la guitarra, a la guitarra. Mira, tu, si m'equivoco de notes, perquè no m'hi veig. Va, ale. Ai, Dolors, que ja portem uns 10 anys. I avui que hi és tothom, avui ho volem celebrar. Ai, Dolors, són 10 anys de suors, de neguit, treballs i penes, i també d'emocions. Ai, Dolors, avui entre els actors volem declarar-te una gran veritat. Ai, Dolors, ara aplaudirem tants anys de lectures que hem disfrutat. Avui, Dolors, et mirarem tots un instant mentre ens traiem el barret per haver dirigit tants anys. Avui, Dolors, ets tu la peça important i sense tu això no seria possible i t'ho diem tot cantant. Va, Dolors, que aquí n'hem fet de tots colors. Alguns anys d'alegries, alguns anys de tristors. Amadeus, un dia Galatea, Cinerama Firduki i també l'inspector. I Dolors, avui entre els actors estem plens de màgia i de sinceritat. I Dolors, volem aplaudir tants anys de lectures que hem disfrutat. Avui, Dolors, admirarem tots un instant mentre ens traiem el barret per haver dirigit tants anys. Avui, Dolors, ets tu la peça important i sense tu això no seria possible i t'ho diem tot cantant. 10 anys de lectures que no són pocs. 10 molts anys d'aventures que vindran. Molts anys plens de màgia i plens d'esforç. Dolors, són 10 anys de lectures i les que vindran. Dolors, són 10 anys d'aventures que estem esperant. Dolors, són 10 anys de lectures, ets espaterrant. A veure, ara tardarem una mica, eh? Ningú té tisores, oi? No. Bé, mentre l'obrim, et volem llegir unes paraules de part de tots els actors i les actrius. A veure, et volíem dir que és el temps que has perdut amb la Rosa el que la fa tan important. Aquestes paraules les va dir Antoine de Saint-Exupéry en El petit príncep.
Dolors, ens has ensenyat a cultivar, regar i fer créixer aquesta rosa que és el teatre, el nostre teatre. Tu ens has ensenyat a cultivar l'esforç, el treball, la constància, la creativitat, el companyerisme, l'amor per la cultura, per la llengua, per les nostres tradicions i la nostra literatura. I tu, Dolors, sempre al nostre costat, guiant, ensenyant, dirigint, mostrant el camí. Avui només et volem dir gràcies per tots aquests anys i pels que vindran, amb aquest petit però sentit homenatge. Avui estem tots i totes aquí, aquesta gran família teatral santcugatenca que has creat, plens de màgia i de sinceritat, i mai podrem oblidar tot el que has fet per nosaltres, pel teatre i per Sant Cugat. Avui, Dolors, admirem tots un instant, mentre ens traiem el barret per haver dirigit tants anys. Avui, Dolors, ets tu la peça important. Gràcies per ser com ets. No canvis mai. Ets espaterrant. T'estimem, Dolors, de part de tots els actors i totes les actrius. No m'ho esperava, està clar, no? Bueno, només us he de dir que no em penso morir ni jubilar, perquè m'ha sonat tot com molt lapidari, però d'acord. Bueno, moltíssimes gràcies. I m'has tret les paraules, ja ho sabeu que us estimo, que el teatre, oi que maco, per favor. Bueno, només us puc dir que sou màgics. I que si haguéssiu vist això fa 5 dies, per exemple, aquesta cosa del Molière, fa 5 dies, vull dir, encara estàvem mirant on estava la cesura i, bueno, i tot era neutre, no? I com els actors tenen aquesta capacitat doncs, d'aixecar un Molière en 5 dies, que, no és, que la veritat no és gens fàcil. I això ho puc dir de totes les lectures. És que no sé què dir, és que ara un discurs no em sona, ja està. Us estimo, això sí que és clar. Thank you.